L'ultima Laura. Ah! Oh, només em faltava això. Quin dia. Un encàrrec amb la direcció equivocada, esbroncada dels veïns i després del cap del restaurant. I a la tarda, primer partit de Street Ultimate en dues setmanes, hi apareixen uns agents del cos i tothom a casa. Però per cada cop que em dóna el dia, jo n'hi dono dos.